Volia començar plantejant una qüestió prèvia, que és el tema del fracking, perquè probablement esta setmana passada ha sigut una setmana de les més frustrants en esta qüestió. Una qüestió que a nivell local, a nivell comarcal, a nivell de la Diputació de Castelló, tots els partits polítics estan d'acord, tots els partits polítics s'oposen al fracking, allà on no tenen competències. I que quede ben clar, on no tenen competències tots estan d'acord, però on tenen competències i tenen que definir i tenen que decidir d'alguna manera, allà hi ha altra cosa. Recordeu que en la Generalitat Valenciana se va fer en el mes de novembre una proposició no de llei on el Partit Popular va votar en contra de la prohibició del fracking a la província de Castelló. Per què? Perquè tenien competències. Però és més, en el Congrés dels Diputats i en el Senat, on jo estic totes les setmanes, van aparèixer dues lleis. Una llei que era una llei que molts dies se titulava la Ley de Competencia de los Sistemas Eléctricos Insulares y Extrapeninsulares. Fixeu-vos quin nom és raro. Bueno, ahir no ens tocaria res, segurament. Estem salvats, estem a la península i per tant estem salvats. Doncs no, ahir darrere ja ficava per la porta de darrere, autoritzava el que se poguera començar a funcionar una activitat que se diu fracking. Home, doncs entonces si és activitat que se diu fracking, per ahir m'ho fic per la porta de darrere, atenció, alerta. Si en la Generalitat Valenciana ja hem votat, els diputats a les Corts Valencians del PP ja han votat que estan a favor del fracking o que no estan en contra de que se fiqui en la província de Castelló, alerta. Doncs sí, efectivament, teníem que estar alerta i esta setmana passada va entrar la llei d'avaluació ambiental, en el que ja d'una manera explícita el PP legalitza aquesta situació. I n'hi ha una sèrie de qüestions preocupants que són, la primera d'elles és que donen només 4 mesos per definir-lo, que el silenci en cas de denegació és un silenci positiu, és a dir, una administració, en aquest cas l'autonòmica, podria retrasar durant 4 mesos i als 4 mesos tindre l'autorització per silenci positiu. Per tant, és un tema molt preocupant. Tan preocupant també que els sondeos d'investigació que antes tenien que estar controlats, i aquests sondeos d'investigació que antes tenien que estar absolutament controlats, en aquest moment tampoc necessiten l'autorització prèvia. Tampoc necessiten autorització prèvia. Per tant, és molt preocupant. Nosaltres ens vam oposar i se vam oposar perquè per allò de lo que se diu un principi de precaució en el tema mediambiental és fonamental, el principi de precaució. Pensàvem que el que podríem fer, el que nosaltres demanàvem, era una moratòria. Una moratòria per què? Perquè volíem que els experts acabaren de definir el seu document, que l'estudiaren, que ajudaren a definir-lo, que la Unió Europea, que està modificant la seva directiva per tal de contemplar si s'autoritza o no s'autoritza, s'esperaren, i per tant pensàvem que aquesta moratòria era coherent. Doncs no, tampoc va valdre còpies. El Partit Popular, també els 5 senadors de Castelló, de la província de Castelló, van votar a favor de la llei d'avaluació ambiental en el que se dona un cauce per a que el fracking se puga primer prospeccionar i després autoritzar. Perquè en cas de denegació, la pròpia llei diu que en cas de denegació se té que fer d'una manera razonada, razonado todo el procedimiento para oponernos a. Pues bueno, este tema, el que vull dir i vull denunciar, perquè va ser prou impactant. Després del tema del Castor va ser prou impactant per així, per al nord, per a la nostra província, la disfunció que n'hi ha. On hi ha competències no voten en contra del fracking i on sí que no tenen ningú tipus de competència, entonces poden dir la contradicció i s'ha de votar a favor. Doncs clar, és la llei.